Hola a tothom, soc l'Arnau Canal i avui us parlaré sobre les 6 paraules clau que he escollit. Per mi, aquests conceptes són els més importants perquè un tutor esdevingui competent. I bé, doncs comencem. La primera paraula que ha de tenir un bon docent és el respecte i és la consideració d'una persona tal com és, independentment dels seus pensaments. Segons el filòsof Ramon Alcoverro, n'hi ha de 4 tipus. L'avaluatiu, que inclou estimar, el respecte per l'obstacle, el respecte directiu, que inclou valorar les normes, i per últim, el respecte institucional, que inclou valorar les persones i els símbols. Una paraula similar al respecte és l'empatia, i és el reconeixement de l'estat d'ànim de l'altra persona. Significa posar-se en el seu lloc i requereix una comprensió molt profunda. Si tenim un punt de vista ampli i sabem que hi ha diversitat en les aules, podrem adquirir l'empatia. Aquesta diversitat està inclosa dins l'acollida, i d'aquí ve la següent paraula. L'acollida és un element de la incorporació i requereix implicació i afecte. Per Jordi Garreta, catedràtic de la UDL, el procés d'acollida ha de tenir una aproximació en tots els aspectes. Referent a la intervenció, la tutora va explicar un conte i alguns alumnes no el van entendre. A continuació, amb molta dedicació i carinyo, el va tornar a explicar i aquests el van poder entendre. Així doncs, les dues parts van confiar mútuament i d'aquí ve la següent paraula, la quarta, que és la confiança. La confiança és la bona voluntat d'una part cap a una altra. S'ha de tenir en compte que perquè hi hagi confiança, els pensaments han de ser positius i justos. En quant a la intervenció, aquesta tractava sobre una lectura per adquirir un so, i un nen no el sabia. Amb una altra explicació, vaig confiar en ell perquè l'adquirís i vaig sentir-me bé al veure que ho havia entès. I d'aquí ve l'autoestima, la cinquena paraula. L'autoestima és la valoració d'un mateix i té en compte tant l'actitud com les emocions. També s'ha de saber que es construeix a partir de 2 principis molt importants: les persones significatives i les experiències positives. En la intervenció, els alumnes havien de ficar situacions agradables i la veritat és que en van ficar moltes, com es veu a la imatge. I l'última paraula, que és la comunicació família-escola, és el conjunt de relacions i de participacions que hi ha entre aquestes dues parts. Hem de saber que perquè hi hagi aquesta relació, les dues bandes s'han d'implicar al màxim i també s'han de conèixer les característiques de les famílies per possibles adaptacions que hi puguin haver. I fins aquí la meva presentació sobre les paraules. Espero que hagi resultat entenedor i ha estat un veritable plaer aprendre d'aquests 6 conceptes tan rellevants per un mestre.